Vull parlar de la Tudella, eh? Ja, anem. Saps que potser l'any que ve no venim? Què dius, ara? M'han ofert una feina a Manchester. Bé, sí. I ara que veies a presa de muntar... I... Ja. Té, pel núvol. Espero que funcioni. El veterinari no sap què té. Podràs bé. Juna, agafa la teva maleta. No, però que no els trauré. No, per favor, no trec, per favor, per favor. Però s'ha agafat aquí, de la muntanya, perquè vull experimentar la natura. No, però experimenta sol. No, però no us aixequi. Va, agafo un. Tanca, la, tanca el pot, tanca el pot, tanca... No ho sé. Com que no? Va, un últim cop, i si no, a veure. Què era això? Una L. Ah, és que m'estàs fent tort. Bo. Let. N'he cap O. Doncs anava a provar. No, com que no? Com que no? No tinguis por. Ha marxat. M'ajudes? No. Doncs ja m'aixeco sola. Què t'han dit de la feina? Segur que demà sabrem alguna cosa. Si no m'agafen, torno en un parell de dies. Doncs jo espero que no t'agafin. Juna? Què? A mi no m'heu preguntat. Què li passa? Tranquil. S'està morint. Jo crec que ja ho sap. Vaig a buscar uns calmants.
Ja està. Tens poders? No puc tocar animals ni persones. I fa mal? No. Una granota és tova. I una arissa punxa. I no has tocat mai ningú. Què rius? Res. Què passa? La mare ha trucat i li han donat la feina. Hem de marxar. Thank you.
Va, Juna, hem de marxar. Agafa la maleta. Si et mires al mirall, fixa-me en els ulls, digue'm què hi veus darrere del fum. Jo hi veig por. Tot és fosc, a vegades tot és fosc.